Molt bona tarda a tots dos, què tal? Hola, Núria Latian. Bona tarda. L'Arcadi Oliveres acaba de publicar aquest llibre que es titula Diguem prou, indignació i respostes a un sistema malalt. Un llibre, el pròleg del qual l'ha fet la Miren Etxezarreta. Primera pregunta, Arcadi, diguem prou. Diguem prou a què? Diguem prou a aquesta situació actual deplorable de l'economia i del que en podríem dir la qüestió social. Des del punt de vista econòmic, estem batent el rècord de l'atur a Europa. 23% de la gent no té feina. A molts se'ls acaba l'assegurança d'atur. Altres veuen molt difícil pagar el pis i es queden desnonats. D'altres han vist que la seva compte corrent ha desaparegut del tot. I, evidentment, aquestes coses cansen. Ja fa bastant temps, jo diria que des de l'any 2008 que la portem al damunt, i quan ja portem del 2008 fins al 2012, segurament ha arribat el moment de dir prou. Clar, són moltes preguntes. Tu, per exemple, en el llibre planteges com pot ser que estiguem ajudant els bancs quan hi ha famílies que s'han quedat sense casa, el sistema capitalista ha tocat fons, però clar, tenim uns governs, tenim unes administracions, uns mercats, en fi, tota una sèrie d'establishment, diríem, que ens diuen que hem d'anar per un camí, que són el que ens estan marcant. Retallades, control, ajustos, pujar impostos... No ho estan fent bé, tota aquesta gent que representa que hi entenen? No ho estan fent bé. I, a més, en el fons, ells tampoc són els que manen directament. N'hi ha uns que estan darrere seu que manen. Pensem en dos casos que tothom en coneix. A Grècia, el primer ministre que es deia Papandreou va dir ara preguntarem als ciutadans en un referèndum si volen o no volen pagar el deute. Abans que pogués fer el referèndum, el van fumar fora, van posar un senyor que es diu Papadimos, que és l'actual primer ministre, que aquest sí que vol pagar els deutes de seguida, però que mira per on treballava a una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Però és que a Itàlia van fer fora el senyor Berlusconi, del qual em penso que molts ens van alegrar, però han posat un senyor que es diu Monti, que durant 11 anys havia treballat d'assessor a la banca Goldman Sachs. Però si anem al Banc Central Europeu, perquè ens han de fixar el tipus d'interès amb el que pagarem una hipoteca, qui governa el Banc Central Europeu és un senyor que es diu Mario Draghi, que abans treballava al banc Goldman Sachs. I l'altre dia vaig llegir un article escandalós. Quins han sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units? En 5 casos era el ministre, en 2 casos era el segon del ministeri. Tots 7, abans de ser ministres, treballaven a la banca Goldman Sachs. Aquests els hem d'anar a mirar. O sigui que Goldman Sachs és el que mana, diguéssim. No és l'únic, no és l'únic. Però vull dir que aquest poder financer és fort i val la pena conèixer-lo. Goldman Sachs i Lehman Brothers. Bé, Lehman Brothers ja no, perquè ja va fer fallida. Avui torna... Sí, ara torna. Avui torna a actuar, Lehman Brothers. Però una cosa que val la pena saber, la fallida de Lehman Brothers va ser estrepitosa. Va ser el 15 de setembre del 2008 i es considera que va ser el dia en què va esclatar la crisi perquè va ser molt el terrabastall que va causar. Però una cosa que a vegades la gent no sap, Lehman Brothers tenia un director a Espanya, es deia Luis de Guindos, i és l'actual ministre d'Economia, el senyor Rajoy. Val la pena saber-ho. Passa que, clar, culpem els senyors de Goldman Sachs, culpem els senyors de Lehman Brothers, culpem els mercats, diguem-ne, però hi ha uns governs que en principi han de tenir una força perquè això no sigui així. És a dir, vosaltres creu que els culpables de la crisi són aquests mercats que van crear una sèrie de productes que han fet trontollar l'economia i que aquests mateixos causants d'aquesta crisi són els que ara estan especulant per fer pujar, per exemple, la prima de risc espanyola i que quan Espanya va comprar diners hagi de pagar un preu molt alt, etc. És a dir, són els mateixos encara i això no ho pot aturar ningú? Aquesta és l'explicació? No són els únics. Podríem parlar que nosaltres, quan compràvem pisos per especular, també teníem culpa. I podríem parlar que altres bancs i altres empreses ho fan. Però, en realitat, això, per exemple, la prima de risc és un escàndol. Qui la fixa? Aquestes empreses que certifiquen una mica quin és el risc. Són 3. Standard & Poor's, Moody's i Fitch. D'aquestes 3 n'hi ha 2, i ara no sabria quines 2 són de les 3, que el primer accionista de les quals és un senyor, la segona fortuna del món, que es diu Warren Buffett. És un senyor que s'ha guanyat tota la vida especulant. Fins i tot fent una cosa inconcebible des del punt de vista ètic, especulant amb aliments, perquè això fa pujar els preus dels aliments i la gent es mor de gana. En aquest senyor li vam preguntar l'altre dia si creia en la lluita de classes i va tenir el despropòsit de dir crec en la lluita de classes i aquesta lluita l'estem guanyant nosaltres. Aquest senyor té, a més, moltes empreses filials que es dediquen a l'especulació i que basen la seva especulació amb la qualificació que les altres empreses que són de propietat d'ell han donat als governs. Si hem de qualificar les empreses, si necessitem agències de qualificació, que siguin públiques, sisplau, que no siguin pas privades. Llavors, què hem de fer? Miren, què podem fer nosaltres? A veure, els ciutadans, que veiem que passa tot això, que ens expliqueu que aquesta és la situació.
Bueno, es que intentar decir ahora de repente qué se puede hacer, a mí me parece que es un error, en el sentido de que las cuestiones sociales en general, las de la sociedad, no sociales en el sentido de los pobres, que a veces se interpreta, son creaciones de largos años de una estructura. Por ejemplo, la crisis de los años 2000 que tenemos ahora empieza a generarse en los años 70 y todos los programas neoliberales empiezan a generarse en los años 80. Entonces, claro, de repente ahora intentar sacar de la manga, como si estuviéramos haciendo prestigitación, unas alternativas, es decir, ¿y ahora qué podemos hacer? Pues esto realmente no supone un planteamiento válido desde el punto de vista social. Yo creo que lo que hay que reconocer es que llevamos prácticamente 40 años perdiendo poder las clases populares. Por razones que ahora no podremos hablar aquí, pero las clases populares desde la crisis de los 70 hemos venido perdiendo poder. Y entonces ahora de repente decir, ¿qué podemos hacer? Pues mire, no tenemos poder. Y el tema es un tema de poder. Y entonces lo que tenemos que hacer es empezar a recuperar el poder. Y ese recuperar el poder no se puede hacer de repente, porque entonces eso supondría un proceso de toma del poder que hoy está muy lejos de cualquier posibilidad. Entonces, pensar en qué se puede hacer, yo creo que hay que empezar por volver a donde estamos cada uno de nosotros y plantearnos, decir, aquí donde estoy yo, ¿qué puedo hacer? Porque claro, decir ahora, bueno, vamos a luchar contra el señor de Guindos o vamos a luchar contra el señor Warren Buffett, es la carta de los reyes. O sea, realmente no tenemos ninguna capacidad. Lo que tenemos es que empezar a adquirir poder, a poder gestionar, más que tener poder, porque tener poder no es una cosa muy positiva tampoco, però empezar a gestionar nuestras propias vidas de una manera diferente. Vostès, per exemple, diuen que els plans de pensions no són bons. Los planes privados, cuidado. Els plans privats de pensions. Clar, hi ha moltes coses a les que estem agafats i que no podem evitar fer el joc. Molta gent inverteix en borsa per a veure, per aquella esperança. Ens diuen que no els fem el joc en els bancs, però els necessitem alhora per pagar les nostres hipoteques. Per tant, a nivell particular, què fem si depenem dels bancs i de la seva economia? Es que aquí hay una cosa que es muy importante, y es que el sistema capitalista en el que vivimos es un todo, es un sistema, es un conjunto. Y entonces intentar aislar trossets és molt, molt complicat i realment no és possible, jo penso. O sea, és veritat que hem de començar de baix, on som nosaltres, y tratar de gestionar nuestra propia vida donde estamos. Pero es absolutamente imposible evitar estar dentro del sistema, a no ser que te hagas anacoreta en un no sé, ni siquiera allí en una montaña, ¿no? Y entonces yo pienso que para poder empezar a conseguir cosas, tenemos que empezar desde donde estamos ahora y decir, bueno, ¿yo qué puedo hacer? Y entonces empezar a ese nivel e ir adquiriendo parcelas de autonomía o de libertad, como les queramos llamar. Y gradualmente, a través del trabajo en charchas, ya llegaremos a tener poder. Un ejemplo. Yo soy decidida partidaria de que en este país hace falta una reforma fiscal a fondo, pero muy seria. ¿Pero qué poder tengo yo para poder intentar que se haga una reforma fiscal seria? Y no solo yo, ¿qué poder tenemos todos nosotros? Ahora ninguno. Ahora ninguno. Ahora, si nosotros empezamos a movernos, a organizarnos colectivamente, a decir a los que van a estar en los gobiernos respectivos, miren, no les vamos a votar si no hacen esto, o vamos a exigirles que hagan esto otro, quizá entonces tengamos esa posibilidad de gestionar nuestros propios ámbitos y nuestras propias vidas. Por eso, perdona, Xavier, pero esto de decir, ¿y ahora qué hacemos? Bueno, pues empezar a organizar-nos, poquet a poquet, de baix cap a dalt, i ja arribarem, perquè llevamos 40 años de derrota en derrota, pues ahora comencem a guanyar petitas cosas. Por ejemplo, ha habido una lucha muy interesante y muy válida que se ha hecho en Barcelona con los desnonaments. Sí. ¿No? Y si en vez de haber 50 personas en cada puerta, hubiera 5.000 cada mañana cuando van a hacer los desnonaments, quizá los bancos hubieran aceptado más las soluciones. Però clar, estem dient, ai, que terrible és, però no fem res. El moviment dels indignats, Arcadi, seria una mica això que està dient ara la Miren, un començar a fer-se valer i a fer-se sentir? Seria una aportació prou interessant. Jo potser no diria començar, perquè de gent que lluita contra aquest sistema injust n'hi ha des de fa molts anys. I aquest potser sigui una mica el perill dels indignats, creure que són els primers, que són excel·lents, que són magnífics, que han fet molt bona feina, però no són els primers. Hi ha molta gent que ja ve treballant des de fa temps en aquesta línia. Ara,
potser han sigut els primers, efectivament, que han sigut capaços d'aglutinar moltes il·lusions diferents, de molts grups socials bastant variats, que no estiguin centrats només en els drets humans, només en el tercer món, només en la pau, sinó que tinguin visions més àmplies i que els volen tirar endavant. Contràriament al que s'ha dit recentment, jo penso que aquest moviment ni està ofegat, ni està esmorteït, ni està mort. Està fent una feina diferent a la que li vàrem fer veure, que veiem que feia l'any passat. L'any passat els teníem presents on? A la plaça Catalunya, a la Puerta del Sol, a la plaça del País Valencià de València. I feien una cosa importantíssima, que és pedagogia política. Es van plantejar per primera vegada si aquest sistema era vàlid o no era vàlid, van dir que no i van començar a edificar alternatives. Després, doncs el cansanci de la gent, el mal temps, l'hivern, etc., els ha allunyat una mica. Ara ja pel 11 de maig estan anunciades noves concentracions, jo diria, per treure'ls endavant. Però mentrestant no han estat morts. Jo els he pogut visitar a molts barris de Barcelona. He estat pel Poble Sec, he estat pel Guinardó, he estat a Badalona recentment. I què estan fent? Treballen amb assemblees locals, treballen amb associacions de veïns i treballen per coses molt concretes. Ara la Mira ens parlava dels desnonaments. Doncs cada vegada que hi ha un desnonament, van a un d'aquests desnonaments a veure si poden evitar que el desnonament es produeixi. I quan saben que en el seu barri està previst tancar un ambulatori, almenys ni que sigui pel torn de nit, van allà per veure si el torn de nit no es tanca. I si a més tenen ganes, doncs elaboren un projecte de llei d'iniciativa legislativa popular, a veure si es pot canviar la normativa electoral, es pot treure la llei de Juan, o es poden fer llistes obertes, o coses d'aquesta mena. Està molt bon camí, tot això. Jo crec que hem de ser una miqueta optimistes en aquest sentit que diu l'Arcadi. Estan passant moltes coses, lo que passa és que són petites, però la sociedad está como si tuviera un ejemplo muy doméstico, pero como si estuviera en un hervor. Está en un hervor y se están moviendo muchas cosas y probablemente de esas cosas van a salir otras más importantes más adelante. Pero lo importante es empezar con esas petitas cosas que están a nuestro alcance. Bueno, segurament aquesta efervescència explica, per exemple, la sensació de cabreig de molta gent davant de les imatges del rei en les vacances que va passar a Botswana caçant elefants. Però al marge d'això, està molt bé que cadascú de nosaltres intenti veure què pot fer, però hi ha una urgència, mentrestant, que són el deute que té l'Estat i les retallades que els obliga a fer Brussel·les. Hi ha alternativa a això? Perquè moltes vegades es diu, home, és que es poden fer altres coses, però quina alternativa hi ha? Jo diria, primer, perquè hem acceptat aquesta postura. No hi ha ningú que ens digui que el deute només pot ser un 60% i que el dèficit només pot ser un 3% del producte interior brut. Això ho han marcat uns tècnics a Brussel·les fa molts anys que van dir que aquest era el límit. I per què en lloc d'un 60 no pot ser un 80 o no pot ser un 40? Perquè hem de seguir escrupolosament això. I sobretot perquè ens han enganyat. Perquè aquest deute, molts països, especialment països llatinoamericans, no l'han pagat mai quan l'han tingut. I aquí, una cosa que l'opinió pública no sàpiga, val la pena que se sàpiga, el mes d'agost de l'any passat hi hagué un pacte, no dic secret perquè es va publicar, però poc publicat, entre el PSOE i el PP per aprovar una cosa que no s'havia fet mai, que era reformar la Constitució. Ens van dir que aquesta reforma de la Constitució conduïa a que agaféssim aquest dèficit del 3 i del 60%. No calia acceptar-ho, això. Ja estava acceptat per nosaltres des del moment que érem a l'euro. Si estàvem a l'euro és que acceptàvem això. El que van fer era perquè hi havia un afegitó que deia que estaríem obligats sempre a tornar aquest deute. I aquesta és una gran trampa. Constitucionalment estem obligats a tornar aquest deute. I tu dius que hi ha una altra trampa, que és que aquest deute en realitat no és tant públic, sinó privat, i privat concretament dels bancs. És a dir, sobretot que privat, l'Estat té més deute públic perquè assumeix el deute privat dels bancs. Aquí està. Si jo tinc una papereria i em va malament, jo no tinc cap dret a anar al govern o anar fins a l'Ajuntament i dir, escolti, facis càrrec de la meva papereria que m'ha anat malament. I, escolti, arreglis vostè la seva papereria. En canvi, si jo en lloc d'una papereria tinc un banc, aleshores soc arruït. Clar, però si deixem cara la papereria seva, doncs segurament li afectarà a vostè, però no li afectarà a molta més gent. En canvi, els bancs tenim la sensació que formen una part molt central de la nostra vida, que són imprescindibles. Sí, hauríem d'haver deixat caure tots els bancs? A veure, jo penso que sí. Jo penso que sí. Sí? Sí. Però i això què vol dir? Si deixar caure els bancs, quines conseqüències té per la gent? Bueno, no sé qué iba a decir Arcadi, pero yo diría lo siguiente. Dejar caure a los bancs no suposa dejar caure el sistema financer, porque puede haber un sistema financiero alternativo. Por ejemplo, puede haber un sistema financiero público, puede haber un sistema financiero de mutuas financieras, de organizaciones cooperativas. Es decir, es que cada vez más en toda esta dinámica se nos está engañando, como decía Arcadi, utilizando conceptos en los que se meten cosas que son verdad con cosas que no son verdad. Y se trata todo junto. Tú has dicho una. Por ejemplo, nos están hablando del problema de la deuda. Oiga, el problema de la deuda pública del Estado español no es ningún problema.
porque es la más baja, una de las más bajas de la Unión Europea. El problema es que se está hablando de la deuda juntando la pública con la privada, porque han conseguido que el Estado salga responsable de la pública, de la privada, pero realmente no tiene por qué ser así. Entonces, es verdad que el sistema financiero hace falta para todos, pero el sistema financiero no tiene por qué ser el que es, porque se ha rescatado el sistema financiero y a los propietarios del sistema financiero, porque podría perfectamente mantenerse un sistema público. Por ejemplo, en este país había una caja postal de ahorros que funcionaba muy bien y que funcionaba hasta el último rincón del Estado. ¿Qué ha pasado? Bueno, que se ha dejado morir aquello que se ha privatizado y, sin embargo, nos hemos dejado en manos del capital privado. Entonces, cuidado, porque el error está ahí, en aceptar que estas cosas son como nos cuentan que son. Yo soy de las que creo que hace falta un sistema financiero, claro que hace falta, pero no tiene por qué ser el que tenemos. Por ejemplo, no se hubieran podido rescatar las cajas de ahorros de otra manera al principio de la crisis y establecer otro sistema basado en las cajas, apoyando a las cajas, en vez de apoyar a los bancos como se ha apoyado, dándoles el dinero que se les ha dado y destruyendo y privatizando las cajas de ahorros. Por eso el peligro es decir, no, es que no podemos hacer esto. Sí, oiga, se pueden hacer muchas cosas muy diferentes. El problema grave está en que nos meten en la cabeza que no se puede. Antes tú has hecho referencia a las pensiones públicas. Perdón, privadas. Bueno, las pensiones privadas, prescindiendo de todas las demás razones, son un negocio ruinoso para los que hagan una pensión privada. Absolutamente ruinoso. Llevamos años y años en que las personas que han hecho una pensión privada están perdiendo dinero. Y esto se oye muy poquito, ¿verdad que sí? Sin embargo, nos dicen que hay la crisis de las pensiones públicas. Oiga, las pensiones públicas están mucho más seguras que les pensiones privades. Expliqueu una mica per què no funcionen les pensions privades i per què estan perdent... Porque han invertido en bolsa y porque al invertir... Pero es que siempre las pensiones privadas son inseguras. Incluso antes de la crisis, las pensiones privadas tenían unas tasas de rentabilidad muy bajas, muy bajas, mucho más bajas que la inflación. Es decir, que los precios subían más que la rentabilidad de la pensión privada, con lo cual la pensión privada valía cada vez menos. Desde la crisis, mucho menos todavía. Entonces, ¿qué pasa? Que nos están contando milongas. O sea, nos están diciendo, no, usted tiene que hacer una pensión privada para completar la pública. ¿Cómo voy a hacer una pensión? Això el que fa és que portem uns diners al banc i el banc amb aquells diners especula. Especula. Pot tenir guanys, però el senyor que té els diners allà posats no els acaba revertint. Vull dir, l'esperança de vida augmenta 2 anys i mig cada dècada. Cada cop som més grans i tenim unes pensions públiques miserables que no ens deixen viure amb dignitat a partir dels 65. Pero podríamos luchar por la mejora de las pensiones públicas. Por ejemplo, nos están diciendo permanentemente, usted tendrá que poner pensiones privadas. Oiga, ¿por qué no ponemos ese dinero en las pensiones públicas? ¿Verdad que no se oye hablar de eso? Porque si tenemos que poner el dinero en algún sitio, pues pongámoslo en el Estado, que dentro de todas las desgracias es mucho más seguro que el sector privado. Y lo de las pensiones es el pufo del siglo. El pufo del siglo. Y sin embargo, nadie habla mucho de... Alguna vez se dice, pero públicamente y en términos, y mucho menos de capital financiero. Yo creía que con la crisis, por lo menos las cajas de ahorro y los bancos que ofrecen pensiones privadas se debilitarían un poco y amortiguarían. Al revés, están haciendo más propaganda que nunca. Bueno, pues es que nadie mira... Mañana por la mañana voy a sacarlo, ¿no? Pues no se puede. Es que eso es lo malo. La gràcia del pla de Claro, es que es un negocio redondo por eso. Tenen allà agafat, diguem-ne. Allí se queda hasta los 65 años, por lo menos. O a los 67 ahora. Depende de qual. No, complementant el que diu la Miren, que tota la raó, i potser una mica responderé què passa amb les pensions. Pagar totes les pensions a Espanya, totes, el govern, fer front a les pensions de jubilació, a les de viduïtat, a les de llarga malaltia, a les d'orfandat, li suposa 115.000 milions d'euros a l'any. Un recent estudi fet per uns professors d'econòmiques a la Pompeu Fabra certificava que el frau fiscal a Espanya era de 80.000 milions d'euros a l'any. Si fossin capaços de rescatar aquest frau fiscal, tindríem 80.000 milions més. Les pensions podrien posar un 60%. Hi ha voluntat de rescatar el frau fiscal? Ni una. Ara hem fet una amnistia. Encara pitjor, això és una vergonya, això és incitar que la gent encara faci més frau fiscal. Però no només aquí, poso un altre exemple que és d'actualitat d'aquests dies. A França han processat la senyora més rica de França per no pagar impostos. Es diu Liliane Bettencourt
és la propietària dels laboratoris de perfumeria L'Oréal. Està processada per no pagar impostos. La senyora Liliana Bettencourt, ara en aquest moment, aquesta campanya no ho sé, però fa 5 anys, va ser la senyora que més diners va regalar a un tal Sarkozy per finançar la campanya. La corrupció, la més gran estafadora d'impostos associada amb el president de la República per finançar la campanya. Corrupció d'aquesta mena. Clar, però llavors, per exemple, dèiem les pensions. En les pensions, una manera, diguéssim, d'ajudar a que el sistema canviï seria no anar a les pensions privades i demanar que siguin més fortes les pensions públiques. Pero las pensiones públicas hay muchísimas maneras de mejorarlas, incluso sin pagar mucho más. Però, per exemple, els diners que tenim al banc. O sigui, clar, quan se sent a dir hauríem de deixar caure els bancs. Clar, tothom té algun diner en els bancs. Això té una solució fàcil, avui per avui, no sé què passarà el dia de demà. El Banc d'Espanya manté el que anomena el Fons de Garantia de Dipòsits. Sí, això encara existeix? No se l'han gastat, aquest? Se'l gastaran. Home, hi ha qui diu que ja se l'han gastat rescatant bancs, justament. Bueno, pero eso es lo que no habrían de permitir. Aquest és el punt. És això, contra això haurien de lluitar, perquè el que han fet con los fondos de garanties de dipòsits és que havia 3 fondos diferents i han fet un. I a aquest un li han passat els diners del FROP, que és un apoyo al capital financer. Per tant, els diners que servien per ser un banquer i a donar-los als ciutadans que tenien diners al banc han acabat anant a salvar els bancs, no a salvar els ciutadans. Dins de res ens diran no n'hi ha diners en el fondo de garantía, pero eso es porque se están tomando unas medidas ahora. Hace muy poco que se ha hecho esto. Entonces, claro, como eso sale en la letra petita, pues lo que pasa es que la gente ni nos enteramos ni les conviene que nos enteremos. Y también que hace falta un esfuerzo de formación por parte de la gente. Y entonces realmente lo que pasa es que están manejando las cosas para que realmente todo sea como está siendo, desastroso. Pero no porque tenga que ser así. Yo creo que ese es el primer punto que tenemos que romper. No tienen que ser las cosas como son. Se pueden hacer de formas distintas. El que passa que la sensació és que estem pagant un pollastre monumental que no entén ningú, que s'han muntat els bancs i els governs. No? I que ens volen fer creure que els culpables som nosaltres. I això és el que no podem. Entre altres raons, perquè alguns d'aquests mitjans, no parlo dels mitjans públics com TV3, però alguns mitjans privats estan mantenint aquest discurs. Per una banda, el discurs de la nostra culpabilitat i, per altra banda, el discurs de que no hi ha res a fer davant d'aquesta situació i que hem de continuar empassant-nos tot allò. Això no pot ser. Una solució seria sortir de l'euro? No em contesteu ara. Fem una pausa i tornem de seguida. No us n'adonareu i tornarem a ser aquí. Aquesta situació, si no tinguéssim l'euro o si sortíssim de l'euro, milloraria la cosa? Jo sé que aquest és un tema de debat i moltes opinions són possibles. La meva particularment és que em dono compte que països que tenen renda per càpita diferent, que tenen tipus d'interès diferent, que tenen salaris mínims diferents, que tenen dèficits públics diferents, que tenen sistemes fiscals diferents, difícilment podran compatibilitzar una sola moneda. Això ho va dir-ho el senyor Jacques Delors, que era el president de les comunitats europees, quan es va crear l'euro, i va dir, escolti, si vostès volen crear un euro, en paral·lel han de fer una política social única. Política monetària única sense política social única no funciona. No li van fer cas. Van tirar només la política monetària i, esclar, què ha passat? Doncs que la gent ha quedat hipotecada. Mirem aquells famosos formatgets, que els economistes ens agraden tant, sobre la distribució de la renda. Quan vam entrar a l'euro, la meitat de la renda espanyola provenia de rendes del treball, l'altra meitat provenia de rendes de capital. I ara com està? Pràcticament 3/4 parts són rendes de capital, 1/4 part és renda del treball. Vols dir que amb l'euro hem perdut poder adquisitiu? Esclar, hem perdut poder adquisitiu i és difícil... Qual cosa l'endemà d'entrada en vigor a l'euro, si anaves a fer un cafè, més o menys ja ho intuïes, eh? Exacte, això anava així. Però és que, esclar, fixa't bé, si una persona, un país més que una persona, vol ser competitiu, té una primera opció, que la varen perdre al tenir l'euro, que es feia servir molt, que era devaluar. Si tu no pots devaluar, com pots ser competitiu? Doncs com és competitiu a Alemanya, a base d'una tecnologia molt bona, però ja sabem que en tecnologia, Portugal, Grècia i Espanya som els campions, de manera que aquí poca cosa farem. Per tant, si tu no pots ser competitiu perquè no pots devaluar, no pots ser competitiu perquè no tens tecnologia, com pots ser competitiu? Doncs a la xinesa, amb tot el respecte per la competitivitat de la xinesa, i amb els sous baixos. I això d'alguna manera és el que s'està fent, en realitat. Exacte, això se'n diu devaluació de manera indirecta, baixant sous a funcionaris, aquests directe, però pujant impostos a la resta de ciutadans, això, en el fons, és... Això és el que està fent, que són les conseqüències de l'euro, exactament. Clar, i ara, una notícia que ens trobem des de fa un parell de dies. Resulta que el govern argentí decideix expropiar YPF, que era una empresa que era pública, que la va comprar Repsol, que porta l'extracció de petroli allà a l'Argentina, i ara el govern argentí decideix que se la torna a quedar. Això ens desconcerta una mica, perquè en principi ens sembla que és dolent, això.
No és dolent, això. Bueno, a mí no me sembla tan dolent. Yo lo que no entiendo es por qué se tiene que hacer un show tan enorme como se está haciendo con la privatización, con la nacionalización de Repsol, cuando Repsol es una empresa privada. ¿Y por qué? ¿Cómo identifican una empresa privada con el Estado español? Ha habido una agresión a España. Yo no sé si ustedes tienen muchas acciones de Repsol, pero realmente al Estado español no le supone nada. Es una empresa privada, que además la mitad no es española, la mitad es capital extranjero. Y además es una empresa pública que compró antes España a muy buen precio, que compró Repsol, no compró España. Entonces, a mí me parece que es sacar las cosas de quicio totalmente. Que per això que un govern pugui expropiar una empresa privada, en principi, així sona malament. No, suena a susto, porque es verdad que la mayoría de empresas transnacionales del mundo deben de estar un poco asustadas. Decir, hombre, como sigan haciendo esto, nos puede pasar a todos. Pero es un problema. A ver, yo no digo que no suponga un trastorno para los accionistas de Repsol, pero para los accionistas de Repsol, a nosotros ni nos va ni nos viene lo que pase ahí, porque los beneficios de Repsol no se reparten a nosotros. No, y yo diría más todavía, ni siquiera se repatrien a Espanya. Però en un moment en què l'economia espanyola no va bé i que diuen que una de les coses que, diguem-ne, l'aguanten encara és la internacionalització de l'economia, si aquestes empreses que estan internacionalitzades no els hi va bé, això acaba afectant a l'economia espanyola i, per tant, ens acaba afectant d'alguna manera a nosaltres també. Puede ser una parte, yo eso no negaré, pero lo que quisiera saber es, primero, ¿cuántos beneficios de Repsol se repatrian? O sea, ¿cuántos se quedan en Argentina o en Suiza o en las Islas Caimán? ¿Cuántos beneficios de Repsol se repatrian primero? Y segundo, una vez en el Estado español, ¿cómo se distribuyen esos beneficios de Repsol? O sea, que realmente que haya cosas que se pueden analizar o estudiar, vale. Pero es que parecía hoy que había habido una guerra. O sea, ¿qué es esto, no? O sea, una agresión al Estado español. Oiga, Repsol es una empresa muy importante en este país, media de ella, però, por favor, no saquemos les coses de quicio. Arcadi, què en penses? Home, caldria veure també quins convenis hi havia entre Repsol i l'estat argentí, perquè pel que diu la senyora Kirchner no s'han fet les inversions necessàries per produir tota l'explotació petroliera que Argentina necessitava. Hi ha hagut acabat d'importar petroli quan és un país que en produeix. I, a més, hi ha hagut casos similars. Sembla que tothom s'hagi oblidat d'un cas que es va produir molt similar, encara que amb dimensió més petita, a Bolívia, en el moment en què el president Evo Morales va nacionalitzar Repsol Boliviana, que evidentment era una part més petita que Repsol d'Argentina, en aquell moment, i a més, amb unes conseqüències greus. Es va acusar a Repsol. I els directius de Repsol de Bolívia van anar a la presó pel fet de no pagar el que el conveni s'havia... És a dir, amb els millors comptes, Repsol, amb tots els respectes, robava el petroli de Bolívia. I això ho puc dir-ho amb tota claredat aquí públicament perquè està acreditat pels tribunals. I, per tant, davant d'aquestes actuacions penso que val la pena reflexionar-hi. En fi, escolta, una dada que m'ha cridat molt l'atenció del llibre, i no marxem molt de Repsol perquè fa referència a l'accionista majoritari de Repsol, que és la Caixa. Expliques en el llibre que la Caixa va pagar 78.000 milions per gestionar les autopistes i que ja en porta guanyats 864.000. Sí. De pessetes, de pessetes. Però continuem pagant peatge. Clar, és que aquí de vegades hi ha una tradició. Aquests dies s'ha posat molt de moda, abans fora de programa ho comentàvem, que ara la gent diu, escolta, que les autopistes són de peatge, a Madrid no ho són, ens les hem de saltar. Madrid ens fa moltes malifetes, no ho negaré pas. Però el tema de les autopistes no és culpa de Madrid, és culpa de la Caixa. Perquè la Caixa va fer una inversió de la qual ha guanyat 11 vegades més. Podria haver renunciat a l'explotació d'això. No ofereix pas tant. La Caixa no renunciarà si no la fan renunciar. Bueno, és aquesta la qüestió. Jo, si fos el senyor La Caixa, tampoc renunciaria. Quan nosaltres diem, escolti, és que la culpa de les autopistes de peatge és de Madrid, ens equivoquem. La culpa de la Caixa és de Madrid, potser perquè no obliga la Caixa a fer-les gratuïtes, però fonamentalment qui guanya és amb això és la Caixa, i les coses han de dir pel seu nom. És a dir, és que, clar, llegint el llibre un arriba a la conclusió, o almenys aquesta és la teva tesi, que aquí el que hi ha és un pacte de les elits, de l'establishment, per anar-se repartint el pastís, d'alguna manera, per fer-se favors mutus. Però clar, això és molt de senzillador que sigui així, diguem-ne. No, perquè motiva el nostre empipament i del nostre empipament en sortiran respostes.
Sí, però ni dretes ni esquerres, ja no depèn ni del color ni de... Això res, això res. Clar, llavors, Mirem el la que fem senyora cada 4 Salgado. anys, que ja té poca incidència, encara llegint-te encara en té menys, perquè és igual a qui voti. La senyora Salgado dirigeix Endesa a Xile, però el senyor Rato dirigeix Bankia a Madrid. Un era antic ministre d'Economia de l'Aznar, l'altre era antic ministre d'Economia del Zapatero, i els dos a l'empresa privada sense cap tipus d'escrúpol, sense cap escrúpol. Per tant, ni dretes ni esquerres. Miren, y acabem. Sí, yo quisiera matizar un poco esto de ni derechas ni izquierdas, porque casi siempre que se dice ni derechas ni izquierdas, en el fondo se está pasando, no es tu caso, supongo, pero se está pasando un mensaje de derechas. Yo creo que es verdad que a nivel de élites de los partidos políticos y de gobernantes, la derecha y la izquierda están haciendo exactamente lo mismo. De hecho, vemos ahora la ridiculez de los comentarios que hace el PSOE contra Rajoy, porque hace 2 meses que ellos estaban haciendo lo mismo. O sea que a ese nivel es verdad que los políticos dirigentes de derechas o de izquierdas pueden ser los mismos. Pero cuidado, porque la gente de la calle tenemos unos valores. Y esos valores pueden ser de derechas o de izquierdas. Y yo creo que en eso sí que está muy claro que hay unas personas que tienen unos valores de derechas, que están en su derecho perfectamente, y otras personas que podemos tener unos valores diferentes que llamaríamos izquierdas. Pero eso a mí enfapó, porque sí, los partidos allá arriba, seguro que no haya, yo pienso que no ni hay diferencia, o puede haber mínimas diferencias. Ahora, a nivel de valores de sociedad, sí que hay. No es lo mismo la tolerancia que la intransigencia. Y vemos que hay diferencias importantes entre las personas. No es lo mismo la solidaridad que el individualismo. Por ejemplo, toda la gente que va a ayudar a los desnonats es porque, y piensen como piensen, son gentes de izquierda, en el sentido de que están pensando en solidaridad. Bueno, ya para no alargarme más. Miren, Arcadi, reflexions interessants i que les trobareu ampliades i documentades en aquest últim llibre de l'Arcadi, diguem prou. Gràcies per ser aquí aquesta tarda. Gràcies a tots. Moltes gràcies.